Durant molts anys s'havia dit que la ciutat ja estava acabada perquè miràvem Barcelona com una realitat encapsulada entre el mar i Collserola. Però aquí el que volem proposar avui és que canviem de perspectiva i que mirem Barcelona també com una ciutat amb dos rius, no? Que potser està menys present en l'imaginari. Dos rius que idealment no s'haurien de veure com a fronteres, sinó com a eixos vertebradors de la ciutat real, que és la ciutat metropolitana des de fa molt de temps. I avui podem anunciar que ja tenim un esborrany, no? Una proposta, una primera proposta de pla que inclouria una trentena de projectes que es troben en diferent punt, no? Alguns apenes dissenyats, altres que estan començant ja a treballar, o sigui, estan en diferents moments, però són una trentena de projectes que si els agaféssim per separat, doncs serien projectes interessants, però que si els veiem conjuntament perquè comparteixen el territori, doncs la suma multiplica, no? I ens dona aquesta potencialitat de pla estratègic del Llobregat. Voldríem no només que es veiés com un exemple de reactivació econòmica, de nou impuls econòmic a la zona, que ja era un pol econòmic de la ciutat metropolitana, sinó que també sigui un model de com volem fer les coses, no? De com dèiem, creiem que s'han de rectificar algunes coses del model econòmic que ha imperat fins ara a la ciutat. Creiem que s'ha de mantenir la col·laboració público-privada, però que clarament hi ha d'haver més lideratge públic del que hi havia hagut en els darrers anys. I també creiem que entre les prioritats, o sigui, que no es pot separar el desenvolupament econòmic i la generació d'activitat econòmic dels criteris de sostenibilitat i d'habitabilitat. Tot això no tindrà èxit, ho tenim molt clar, si és una activitat simplement de despatx o si es queda com ocurrències de polítics a dins de les institucions, sinó que tots aquests projectes seran una realitat si efectivament responen a la demanda ciutadana i si la ciutadania se'ls apropia i se'ls fa seus, no?